Doncs, bueno, crec que ha estat un partit molt complet. Les jugadores han agafat un ritme al principi una miqueta caòtic, però que mica en mica al llarg d'han anat els minuts hem pres la iniciativa i ja no l'hem deixat fins al final del partit, així que molt contents, perquè tant en atac com sobretot en defensa doncs hem sabut treure el màxim rendiment i jugar com un bloc, que és el que ens agrada, jugar unides, joc col·lectiu al màxim i molt content tant per la feina feta com pel resultat. Doncs bé, després de l'aturada tan llarga, la veritat és que fa goig veure com hem tingut un ritme molt alt de partit, tot i les imprecisions pròpies de després de tant de temps sense jugar, els mecanismes que teníem els hem anat recuperant, ens han ajudat a liderar el partit, ja dic, des del principi fins al final, i ha estat un luxe veure-les jugar i un plaer, com sempre. Bueno, el partit era una mica una incògnita perquè portàvem des del mes de... Bueno, vam jugar un partit, bueno, dos partits, un cap de setmana, al setembre, octubre, i ja ens vam aturar. I al final teníem moltes ganes de tornar a jugar, no sabríem com estaríem, sí que portem molts mesos entrenant, però realment l'equip ha estat molt bé, en atac ha estat molt bé, en defensa també. A més, és una competició nova, la Copa, que juguem una lligueta molt curta, a única volta amb partits molt, amb equips molt igualats, i era superimportant guanyar i, bueno, molt contentes.